Rap Ràdio, l'emissora de la Catalunya exterior, presenta Connexió cada dia a Rap Ràdio. Som el fil que et connecta amb el país. Bon dia, benvinguda, benvingut al Connexió, el fil que et connecta amb Catalunya, com cada dia a la 1 del migdia, aquí a l'streaming de Rap Ràdio. Avui farem un programa diferent, un programa especial, perquè és l'últim programa de l'any i el dedicarem a fer una mica de balanç de l'acció exterior del govern. I per això comptem amb un convidat molt especial. Després de mitja vida, podríem dir, a les institucions comunitàries, l'agost de 2024 el president Salvador Illa el va nomenar conseller de Unió Europea i Acció Exterior i avui ens acompanya. Benvingut a Rap Ràdio, conseller Jaume Duch. Moltes gràcies i sobretot per la invitació. Ens fa especial il·lusió fer amb vostè balanç d'aquest, podríem dir, any i mig al capdavant del departament. És un departament important que impulsa i coordina l'acció exterior del govern. Va començar amb tota una declaració d'intencions que va ser el canvi d'ordre del nom del departament, ara és Unió Europea i Acció Exterior. Ha impulsat una reordinació de l'estructura del departament, ha creat una figura específica per coordinar les delegacions, per exemple, ha donat una empenta decidida a la cooperació internacional, ha col·laborat amb el govern espanyol en temes claus com l'oficialitat del català, la participació a l'Exposició Universal d'Osaka i, sobretot, ha certificat un retorn de Catalunya a certs espais de les institucions europees que havien estat, diguem-ne, relegats en els últims temps. Fer uns 5 cèntims de tot plegat. Bé, gairebé s'acaba de fer, no? Però efectivament durant aquest any i escaig, any i mig, si arriba, és cert que hem fet prou feina. El canvi de nom del departament no era, diguem-ne, gratuït, era perquè el que volíem era que la gent entengués que en aquest moment on realment ens estem jugant el nostre futur és amb la Unió Europea i amb el futur de la Unió Europea. I això ho vam fer fins i tot sense saber el que passaria després o tot el que està passant ara, no? A partir de l'arribada de la nova administració americana, el trencament, si no el debilitament, diguem-ho com vulguem, de la relació transatlàntica, i això ha fet que la Unió Europea d'alguna manera agafi molta més importància, tant pel que pugui fer com pel que no pugui fer, i aquí Catalunya ha d'estar molt present. Vam dir també en el seu dia que el que volíem era més influència i més presència a Europa, a Brussel·les. Jo penso que ho hem aconseguit, hi ha moltes dades que ho demostren, tota la feina que hem fet entorn a la discussió dels futurs pressupostos multianuals de la Unió Europea, tot el que hem fet recentment per defensar els interessos del sector de la pesca mediterrània, de la pesca catalana, tot el que s'ha anat fent, com ha estat citat, pel que fa a la defensa i a la promoció de la llengua, del català, en podem parlar després, per descomptat, moltes coses que d'alguna manera, efectivament, han donat molta més presència a Catalunya. I jo penso que això ens prepara per la següent fase, que serà més aviat una fase no només d'influència, sinó d'un cert lideratge en alguns temes. Jo crec que hi ha coses que es poden fer a Europa, que podem fer com a europeus en els propers mesos, en les quals Catalunya pot jugar un paper important, un paper rellevant. Però hem fet moltes més coses, hi ha tota l'acció exterior, no vull avorrir ara la gent, suposo que després anirem veient amb les preguntes, però és veritat que hem estat molt presents a Nacions Unides, hem estat molt presents a altres organismes internacionals, hem posat al dia alguns convenis de col·laboració que existien en determinades regions de països importants en el món, i sí, efectivament, el que hem fet és anar creant tota una estratègia de presència de Catalunya a l'exterior que penso que està començant a donar els seus resultats i que déu-n'hi-do la visibilitat que té. Conseller, s'acompanyen avui les dues persones que presenten aquest programa habitualment, que són la Cora de Vedra i l'Elisabet Casà. Què tal, com esteu? Molt bé, bon dia. La Cora Lavedra és la periodista que cada setmana es representa a la roda de premsa de la portaveu del govern al Palau de la Generalitat i tenia una pregunta per vostè.
Sí, bona tarda, conseller. Bona tarda. Ens trobem que el Departament d'Unió Europea i Acció Exterior és important dins de la gestió del govern, com bé ha dit, sobretot ara que Catalunya busca aquesta internacionalització del país, tant a Brussel·les com més enllà. Llavors, hem vist tota una sèrie de mesures que s'han anat aprovant durant aquest any i mig. Així i tot, però ens trobem que moltes vegades algunes de les accions del govern encarades a aquesta acció exterior no serien esmentades si Rap Ràdio no fes preguntes concretes en aquestes rodes de premsa. Aleshores, voldríem preguntar-li una mica per què passa això, si és això que diuen que l'urgent no deixa lloc al necessari o si creu que ha de millorar la manera de comunicar-se totes aquestes accions exteriors. Nosaltres, per una banda, treballem per explicar-ho a la Catalunya exterior, però potser també es podria millorar aquesta difusió i rellevància de cara a la gent que viu aquí a Catalunya. Tot el que es pugui fer per augmentar la visibilitat i sobretot perquè la gent sàpiga el que fem com a Departament de Unió Europea i d'Acció Exterior, lògicament, per part nostra serà més que benvingut i tant de bo hi hagués més Rap Ràdios per entendre's que cobrissin això d'una manera especial. El que és cert és que hi ha molta activitat, no només molta activitat en aquest departament, molta activitat amb tot el govern en general i, per tant, lògicament, quan hi ha la roda de premsa de la portaveu hi ha una certa priorització en funció dels temes que es puguin haver discutit. Però nosaltres el que fem també és molta comunicació en paral·lel. El servei de comunicació del departament, tot allò que estem fent es va publicant, es va informant. Jo vinc del món de la comunicació, vaig ser durant 35 anys funcionari en el Parlament Europeu, sempre en temes de comunicació, per tant, li dono molta importància i això vol dir que pràcticament cada actuació que fa el departament d'alguna manera ha de tenir també la seva corresponent acció comunicativa. Jo la veritat és que he d'aplaudir la feina que fa la portaveu del govern. No ha de ser fàcil contestar a les preguntes que poden arribar de tants mitjans i sobre tants temes alhora. Moltes vegades algunes preguntes que tenen a veure amb el que ha passat en el Consell Executiu, altres vegades preguntes sobre l'actualitat, però que no necessàriament estaven en l'ordre del dia. I, per tant, entre la feina que fa ella i la feina que fem nosaltres, intentem que les coses, efectivament, sàpiguen, entre altres coses, perquè la gent no només té dret, sinó que nosaltres tenim l'obligació de rendre comptes i que tothom pugui controlar el que estem fent. Tornem, conseller, una mica a la Unió Europea. Dèiem que hi ha una acció volguda, voluntària, de tornar a certs espais on Catalunya té una veu important, però sabem que la Unió Europea és una unió d'estats on tot el que no sigui estat, és a dir, els governs subestatals, els governs locals, tenen poc pes, poca rellevància, se'ls escolta poc. Què esteu fent i què es pot fer per millorar aquesta situació? Jo crec que la Unió Europea és més complexa que això. La Unió Europea, de fet, segurament és l'organisme on més clarament podem veure una governança multinivell i un respecte del principi de subsidiarietat, que vol dir el respecte de les competències dels ens, en aquest cas els governs estatals, els governs subestatals, les entitats locals, en funció de les competències que tenen i que se'ls han de respectar. A Brussel·les tothom pot fer feina i tothom pot influir. Per descomptat que els governs dels estats són els que tenen més cartes a l'hora de jugar, entre altres coses perquè són els membres del Consell de Ministres i al final moltes decisions les pren el Consell. Però hi ha moltes altres decisions que pren la Comissió Europea i la Comissió Europea és permeable a la relació no només amb els governs centrals, també amb governs com el de Catalunya, pel que fa a les competències que té Catalunya. Hi ha el Parlament Europeu, i el Parlament Europeu és codecidor, és a dir, col·legisla amb el Consell de Ministres. Això vol dir que nosaltres també tenim la possibilitat d'influenciar, d'intervenir amb els eurodiputats i eurodiputades catalans, però també espanyols o d'altres països en funció dels temes i en funció de les circumstàncies i del que defensi, diguem-ne, cada grup parlamentari o cada delegació nacional. Si és la pesca, és la pesca i serà un tema que va més aviat per països. I si són polítiques socials, probablement anirà més per grups parlamentaris. I aquí el que hem de fer és saber en cada moment com hem de jugar. La Generalitat, el Departament, té una delegació a Brussel·les on treballen unes 15 persones
que fonamentalment el que fan és aquesta feina de relació amb totes les institucions. I per tant sí que els governs centrals tenen un poder important, però no tenen tot el poder i no tenen tota la influència. I aquí també no hem d'oblidar que al final el que hem de fer tots plegats és el que ara se'n diu lobby, no? És a dir, defensar els nostres interessos. I això ho pot fer tothom, i per tant també ho hem de fer nosaltres. De vegades com a govern de la Generalitat, de vegades com a govern de la Generalitat que es coordina amb governs de regions importants, ja sigui els famosos 4 motors, als quals pertany Catalunya, ja sigui el Comitè de les Regions, que és una institució que també déu-n'hi-do la feina que està fent, i ho estem veient ara en la influència que té, per exemple, amb tota la discussió sobre com s'organitzaran els futurs programes de cohesió, els diners que la Unió Europea haurà d'invertir en projectes, etc. I després ho veiem també amb xarxes de regions que de vegades es creen fins i tot per temes concrets. És a dir que... Però hem sentit a vostè mateix allà, al Comitè de les Regions, reclamant que s'us escolti més. Sí, per descomptat, sobretot en aquest marc en el qual jo ara em referia, que és la discussió sobre com s'estructurarà el futur pressupost de la Unió Europea, el que entrarà en vigor a partir del 2028 fins al 2035, però després també com es gestionaran, com s'executaran els programes que penjaran d'aquest pressupost. I aquí és veritat que en aquests últims 20-30 anys el funcionament d'aquests programes ha sigut un funcionament molt descentralitzat, amb una relació molt directa entre governs com el nostre i els serveis de la Comissió Europea, i volem que això continuï sent així. I, per tant, efectivament, aquesta és una de les feines que estem fent en aquest moment a Brussel·les. Insisteixo, no només nosaltres, moltes altres regions o molts altres governs d'estats federats alemanys o d'estats federats d'Àustria o bé regions italianes, és a dir, aquells òrgans subestatals que tenen realment un poder competencial important, com és el cas també del govern de Catalunya. Conseller, com que no vull que ens quedem sense temps, nosaltres hem demanat a gent de la Catalunya Exterior, de la nostra audiència, gent que col·labora, que ens ajuda, a que ens enviï preguntes per fer en aquesta entrevista, i l'Elisabet ha fet una selecció. Sí, efectivament, hem fet una mica de selecció de temes diversos i llavors començarem amb en Jordi Gairín, de Luxemburg, que es pregunta sobre el paper de la Unió Europea. Molt bé. Honorable conseller, algunes valoracions, inclosa la seva, apunten que Europa té només 3-5 anys per formar-se profundament i que no hi ha pla B. Com valora conjuntament l'estat de la Unió Europea avui i quin paper específic ha jugat o vol jugar Catalunya en aquest marc? Moltes gràcies. Bé, jo crec, com deia una mica abans, que si hi ha un moment de la veritat per la Unió Europea és ara. Quan veiem com estan en el món, quan veiem el paper que juguen potències importants com els Estats Units, com la Xina, quan veiem la guerra que Rússia va obrir amb la invasió a Ucraïna, quan veiem la necessitat de començar a prendre nosaltres mateixos les nostres pròpies decisions en molts temes que abans d'alguna manera es compartien amb altres països o fins i tot es delegaven a altres països, com era la seguretat i la defensa, doncs tot això és evident que el que fa és dir-nos que, com dic jo sempre, ens hem de posar les piles com a europeus. Hem de ser capaços realment de prendre el nostre futur en les nostres mans. I això no és un eslògan, això és una cosa que realment haurem de fer en un període de temps, efectivament, molt curt, 3 anys, 5 anys com a molt, no crec que tinguem més temps. Però ho hem de fer també d'una manera molt integradora, és a dir, que no es tracta només de posar en marxa les polítiques de competitivitat, les polítiques, diguem-ne, més modernes, tecnologies, intel·ligència artificial, tot això és molt important, però també s'ha de fer de manera que continuem intentant crear benestar per tota la ciutadania. I, per tant, aquí hi ha tota una altra àrea, diguem-ne, complementària, que és la cohesió, que són les polítiques de solidaritat. I jo crec que, com a govern de Catalunya, tenim l'obligació de treballar en els dos àmbits. Les polítiques de competitivitat, les polítiques que han de fer que la Unió Europea pugui jugar un paper important en aquest món, però també aquestes polítiques de solidaritat o de cohesió que han de permetre que aquest progrés europeu d'alguna forma arribi a tothom.
Elisabet, què més tenim? També tenim que ara creuarem l'Atlàntic, ens anem a Argentina i allà hi tenim la Rosita Torres que vol fer una pregunta sobre el Pla Amèrica Llatina. Molt bé. Senyor conseller, durant la visita a Mèxic es va anunciar una estratègia específica per reforçar la presència catalana a l'Amèrica Llatina. Quin serà l'abast concret d'aquest Pla Amèrica Llatina? Quins objectius estratègics es plantejaran i com es mesurarà el seu impacte per al teixit tant empresarial com cultural i de comunitats catalanes a l'estranger? Gràcies. Molt bé, doncs efectivament aquesta és una estratègia que el propi president de la Generalitat, Salvador Illa, va anunciar durant el viatge a Mèxic i que, per tant, haurem de desenvolupar en els propers mesos. No és una estratègia que ja estigui preparada, és una estratègia que està anunciada i sobre la que estem treballant. I és una estratègia que ha de ser important perquè Amèrica Llatina també està agafant un paper molt més rellevant que en el passat, per moltes raons, i fonamentalment també pel seu propi desenvolupament econòmic. No oblidem que en aquest moment estem, en principi, a punt de tancar un dels acords comercials més grans del món, que és l'acord entre la Unió Europea i Mercosur. Això vol dir un mercat comú de gairebé 700 milions de persones, que es diu aviat, però això requereix una certa estratègia i, per tant, efectivament, l'element econòmic haurà de ser un element important. Ho hem vist també en aquest viatge a Mèxic. Mèxic és un país amb un potencial important, són 130 milions de persones, és un país que d'alguna manera és també l'entrada en el mercat americà, l'Amèrica del Nord, Estats Units i Canadà. Mèxic pertany a l'Amèrica del Nord i, per tant, tot això ho hem d'organitzar, diguem-ne, de manera que sistemàticament anem avançant posicions, que és del que s'espera, diguem-ne, d'una estratègia. Al mateix temps, és evident que és un continent amb el qual tenim unes arrels històriques, unes arrels culturals, això també s'ha de tenir en compte. Ho hem vist fa dies també en els contactes que hem tingut amb les famílies, amb els descendents de l'exili català a Mèxic. I després hi ha un altre element, i ho podem veure, per exemple, l'últim cas, l'acord que hem signat amb l'estat de Jalisco, que és un estat mexicà important, que és la col·laboració amb polítiques, diguem-ne, de futur. Polítiques que tenen a veure amb les noves tecnologies, que tenen a veure amb la innovació, que tenen a veure amb la ciència i la recerca, que tenen a veure, per exemple, amb la computació, amb el fet que Barcelona tingui, diguem-ne, en aquest sentit, unes infraestructures amb les quals tothom vol tenir algun tipus de relació. Bé, tot això, d'alguna manera, és el que s'haurà d'encabir en aquesta estratègia. Aquesta estratègia deia que s'està començant a elaborar, però la que sí està més desenvolupada és la del Pla Àsia. En quin estadi està? Sí, la del Pla Àsia primer està aprovada pel govern, s'ha començat a desenvolupar, hi ha tot un pla de treball també que s'està posant en marxa. Jo crec que s'està veient, en primer lloc, la importància que estem donant a la nostra relació econòmica amb països com la República Popular de Xina, també com el Vietnam, com Corea, com el Japó. Són els 4 països amb els quals estem treballant més, però segurament després això s'haurà d'anar ampliant. No oblidem, per exemple, el cas de l'Índia, parlem de 1.500 milions de persones. És un pla també en el qual hi ha tot un component important pel que fa a universitats i recerca, fonamentalment en aquest cas amb el Japó, però espero que també ho puguem anar ampliant a altres països. Per tant, efectivament, a poc hem d'anar ajudant, no només a l'empresariat, això és molt important, d'aquí és d'on ve, en principi, la projecció econòmica, sinó també a altres estaments, diguem-ne, de la societat catalana, com puguin ser els estudiants. Jo crec que encara podem millorar molt la relació d'intercanvi entre universitats d'Àsia, del sud-est asiàtic, de Xina, amb les universitats catalanes. Tinguem en compte que és una regió del món que segurament ocuparà un espai molt central en els propers anys, potser fins i tot desplaçant altres potències que fins ara havien ocupat aquest espai i, per tant, nosaltres aquesta presència la hem de tenir, és veritat, posant molt el focus en les qüestions econòmiques i comercials, però també ampliant en molts més altres àmbits, diguem-ne, del que pot ser la relació amb l'exterior. Ens queden un parell de preguntes. Doncs sí, abans que estava parlant de Mèxic, allà hi tenim la Míriam Aimamí, que vol fer-li una pregunta sobre cooperació al desenvolupament. Molt bé. 1. Honorable conseller,
La cooperació al desenvolupament sovint queda en un segon pla respecte a la projecció institucional. Com valora l'execució dels projectes de cooperació aquest any? Hi ha indicadors independents que validen l'impacte real sobre comunitats o socis estratègics? Moltes gràcies. Bé, jo no crec, no podria dir o no voldria dir que la cooperació quedi tapada o quedi arraconada per altres temes més institucionals o més polítics. Jo crec que la cooperació al desenvolupament és una de les veritables prioritats del departament i, de fet, més de la meitat del pressupost del departament és un pressupost de cooperació. A més, intentant augmentar-lo cada any. Ho hem fet durant els últims mesos del 2024, ho hem tornat a fer durant el 2025. Espero que ho puguem fer d'una manera encara més evident el 2026, amb aquesta idea, amb aquest projecte o amb aquesta obligació, aquesta promesa, d'alguna forma, d'arribar al famós 0,7% d'aquí a l'any 2030. La cooperació, i ho dic perquè a vegades veig coses a les xarxes socials que em sorprenen una mica, la cooperació no és caritat, la cooperació no és ser amables i simpàtics, la cooperació, d'alguna forma, és una obligació moral, és una obligació ètica i, per tant, s'ha de prendre d'una manera molt seriosa. La cooperació catalana és una cooperació que es fixa molt en una sèrie de països concrets, evitant, diguem-ne, fer massa coses petites a massa llocs en el mateix temps. És una cooperació que jo mateix he pogut veure sobre el terreny, per exemple, fa uns mesos al Marroc, i val a dir que quan un veu, per exemple, com estem ajudant a empoderar dones i infants, gent jove que han tingut problemes de violència familiar, de violència de molts altres tipus. Quan veiem com això permet que la gent torni a fer una vida normal, quan veiem que permetem o que ajudem a permetre que hi hagi cada vegada més gent, diguem-ne, amb més autonomia, doncs, insisteixo, això no és una qüestió secundària, això és una qüestió important en un món que és molt petit i en el qual tots hem de ser solidaris amb tothom. I per descomptat que la cooperació catalana, com la resta, diguem-ne, de les accions del govern i sobretot de les accions que tenen una translació pressupostària, està sotmesa a una sèrie de controls que, per cert, són molt rígids. Tot el sistema de subvencions a entitats, a ONGs que treballen en el món de la cooperació és un sistema que està auditat de manera permanent, tant per auditors externs com per els propis sistemes d'audit de la Generalitat de Catalunya. Per tant, no hi ha ni un sol euro que vagi a la cooperació que no arribem a saber què s'ha fet d'aquest euro i què és el que s'ha aconseguit. Fantàstic. Ara sí, anem a l'última intervenció. Acabem el viatge a Canadà, que tenim en Roger Caballero, que té 3 preguntes així breus sobre els centres de decisió europeus, sobre l'ampliació de serveis pels catalans a l'exterior i una última referent a l'acció de govern a la resta del món més enllà d'Europa. Molt bé. Benvolgut conseller Duch, aquí Roger Caballero des de Vancouver, a la costa oest del Canadà. Li faré 3 preguntes. Una de les fites que vostè ha subratllat és el retorn a Catalunya de determinats espais europeus de decisió i influència, com pot ser el Comitè de les Regions i altres fòrums institucionals. Més enllà del simbolisme polític, m'agradaria saber què ha significat aquest retorn en termes d'influència real. Quina ha sigut la capacitat d'incidència i resultats concrets per als interessos tant de Catalunya com de la Unió Europea. La segona pregunta que tinc és sobre que el Departament ha treballat i treballa per ampliar els serveis als catalans a l'exterior, tant a les persones com a les comunitats, per exemple, en l'àmbit de l'ensenyament del català. Què s'ha incorporat aquest 2025 i quins temes es preveuen incorporar el 2026? I la tercera pregunta, m'agradaria incidir en l'acció del govern més enllà d'Europa, que el resta del món estem més enllà d'Europa també, ja que en el Consell represento la Catalunya exterior d'una zona amb poca incidència històrica dels governs de la Generalitat i dels governs d'Espanya. En aquest sentit, la pregunta és més sobre quina col·laboració entre departaments i conselleries, a banda del Departament d'Educació amb el català, i penso molt en les oficines d'acció, que probablement depenen del Departament d'Empresa, i en concret vull saber quines estratègies geogràfiques teniu prioritzades més enllà de les delegacions dins la vostra conselleria. Moltes gràcies.
Ha aprofitat el temps, el Roger. Sí, realment m'ha fet diverses preguntes, però he pres nota, entre altres coses, per intentar contestar a totes tres. La primera, una mica l'hem comentat, és a dir, què és el que la Generalitat ha aconseguit, per exemple, en aquests primers 15-16 mesos de més presència o de més intervenció a Brussel·les? Doncs, insisteixo, incidir en aquells temes que estaven a sobre de la taula i que podien tenir repercussions concretes per Catalunya i per les polítiques que gestiona el govern de Catalunya. He posat l'exemple dels pressupostos. Jo crec que aquest és el més important de tots, perquè d'aquí vindrà tota la resta. El que farà o no farà la Unió Europea en els propers anys dependrà de com acabi aquesta discussió, i aquí ens hem d'assegurar, també una mica, com deia abans, que aquests pressupostos permeten que Catalunya es beneficiï tant per la banda de la competitivitat, aquells projectes o aquells programes que ajuden a tirar endavant noves iniciatives empresarials, noves polítiques més modernes, etc., però també aquells diners que van a la cohesió, que van a les polítiques regionals. Després he parlat de la pesca. Puc parlar també de la política mediterrània. Durant tots aquests mesos la Generalitat ha estat molt present a tota la discussió sobre com s'havia d'organitzar el Pacte per la Mediterrània, que és una mica el pla també de com la Unió Europea actuarà en una zona que, lògicament, geogràficament, és la que més ens interessa perquè és a la qual pertanyem directament, no? I que no és només cooperació cultural o cooperació amb temes com les polítiques de turisme, etc., és també tot el que té a veure amb les polítiques d'inversions i amb les polítiques d'intercanvis comercials en països que cada vegada són més importants. Abans citava el Marroc, podíem citar també Egipte. Hi ha països que tenen també, diguem-ne, una presència, una volada des de molts punts de vista que ens ha d'interessar. I després, bé, no oblidem que la Comissió Europea en els propers anys també posarà molts diners per inversions que d'alguna forma lliguin amb la cooperació al desenvolupament, el que en la terminologia europea es diu el Global Gateway. Bé, doncs una feina que ha fet la Generalitat durant aquestes últimes setmanes és aconseguir que el Comitè de Regions aprovés per unanimitat un informe nostre, que jo vaig presentar, que el que fa és regionalitzar, deslocalitzar, per dir d'alguna manera, aquesta política d'inversions, de manera que no només pugui estar en mans, diguem-ne, la decisió només estigui en mans dels governs centrals, sinó també dels governs com el nostre i de governs com el nostre dels països tercers amb els quals es pugui cooperar. Per tant, es fa molta feina i, de fet, algú que s'estigués un dia o dos a la nostra delegació a Brussel·les veuria passar molts temes i veuria passar molta presència en moltes qüestions que van des del desenvolupament de la intel·ligència artificial fins a la defensa de l'agricultura i dels interessos dels nostres pagesos. Pel que fa al català, aquí hi ha tota una sèrie d'avançaments molt importants, no sé quant de temps tenim, però en tot cas nosaltres estem treballant en dos àmbits diferents. Hi ha un àmbit, diguem-ne, més oficial, l'ensenyament del català a nivell oficial. Fins ara això es fa fonamentalment a través de l'Institut Ramon Llull i nosaltres ens agradaria que aquesta feina que està fent l'Institut es pogués també ampliar a altres països, però també es pot fer complementari, per exemple, el fet que hem aconseguit un acord perquè el català sigui llengua optativa a les escoles europees, que són les escoles a diferents països a les quals assisteixen fills, filles de funcionaris de les institucions europees, però també gent d'altres organismes internacionals, com pugui ser la OTAN, periodistes, bé, gent, diguem-ne, que viu en el món de les relacions europees. Per tant, col·legis que tenen després també una certa influència. Estem en discussions amb el Ministeri d'Educació a Espanya perquè el català també es pugui estudiar en aquelles escoles a l'estranger que depenen directa o indirectament del Ministeri. N'hi ha unes quantes, sobretot a Europa i a Amèrica Llatina. Estem intentant millorar també la presència del català per altres vies. L'Instituto Cervantes també fa cursos de català i aquí hauríem de veure com es complementa amb el que fa l'Institut Ramon Llull,
Per tant, hi ha molta feina des d'aquest punt de vista que ja s'ha fet i que es continuarà fent. Però, a més, hi ha una altra feina que, a més, jo vull saludar perquè té molta importància i molt de valor, que és la que fan les comunitats catalanes a l'exterior. Jo espero a finals d'any, doncs d'aquí uns dies, poder donar ja les xifres definitives, però és evident que hi ha un augment de la participació, de l'activisme d'aquestes comunitats a l'hora també d'oferir eines per permetre que la gent aprengui català. Fonamentalment els nanos, els nens i nenes, diguem-ne, de la diàspora, no? Estem parlant gairebé de 500.000 de catalans que viuen a l'exterior. I aquí hi ha molta feina a fer i ja l'estem fent. Insisteixo, jo crec que els números que podrem anunciar seran bons números i també aquesta feina d'intentar una mica homogeneïtzar el que elles fan. És a dir, que tot i que no sigui un ensenyament reglat, sí que sigui un ensenyament suficientment harmonitzat com perquè els nanos que estudien en un país o els que estudien en un altre segueixin un ritme més o menys similar, puguin utilitzar els mateixos materials i d'alguna forma hi hagi una coherència amb l'ensenyament que es dona. I per l'última pregunta, lògicament nosaltres coordinem l'acció exterior, però l'acció exterior no la fa només el nostre departament. L'acció exterior la fa pràcticament tot el govern, vull dir, el Departament de Territori, el Departament d'Agricultura, el Departament d'Educació o de Salut, també tenen la seva pròpia acció exterior en els temes en els quals treballen. El de recerca i universitats, per exemple, molt important des d'aquest punt de vista. Però la coordinació d'aquesta acció exterior sí correspon al departament. Hi ha d'haver un departament que d'alguna manera faci de director d'orquestra de tot el que estan fent els altres, i aquesta és una feina d'aquest departament. Amb una sèrie, efectivament, d'estratègies geogràfiques, com es deien a la pregunta. He parlat d'aquesta estratègia Àsia que ja ha entrat en vigor, hem parlat de l'estratègia Amèrica Llatina, que estem desenvolupant en aquest moment, però també es va aprovar una estratègia política mediterrània, justament en paral·lel amb tot el que ha fet la Comissió Europea, i en algun moment haurem d'aprovar també una estratègia de la nostra presència a determinats organismes internacionals. Per tant, efectivament, intentem, diguem-ne, que la nostra feina tingui unes coordenades clares també des del punt de vista geogràfic. Conseller, acabarem perquè ens hem quedat sense temps, però ho estiraré a l'àmbit estrictament polític per demanar-li un petit comentari breu. Han passat pels estudis de Rap Ràdio els portaveus dels grups parlamentaris de la Comissió d'Exteriors i el portaveu del Partit Socialista ha destacat la feina que fa el departament i no tenia res a comentar, suposo que això és natural. Esquerra Republicana celebra que hi ha una certa continuïtat i que no s'ha desmuntat el que ells, diguem-ne, havien fet al departament. En això està d'acord? Sí, continuïtat i sobre la base de la continuïtat, doncs, molta més feina. El Partit Popular considera que s'extralimita en les seves funcions i que és un hostatge dels partits nacionalistes que estan condicionant el govern, també condicionant la vostra feina? Jo al Partit Popular els he dit alguna vegada en seu parlamentària que haurien de repassar la lectura dels articles de l'Estatut d'Autonomia que donen competències a Catalunya en matèria d'acció exterior i veurien que tot el que fem s'emmarca exactament en aquesta competència que, essent una competència estatutària, és també una competència constitucional. I finalment el portaveu de Junts considera directament que esteu desnacionalitzant i regionalitzant Catalunya i desmuntant l'acció exterior. És una frase que suposo que els hi funciona en les seves discussions internes, però jo no he vist mai cap element concret que aprovi això que se'ns diu. Doncs, conseller Jaume Duch, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí als estudis de Rap Ràdio a acompanyar-nos en aquest últim programa de l'any. Gràcies per la feina, gràcies per supost. Gràcies, Cora, gràcies, Elisabet, per aquest any. Fins aquí tancarem el Connexió especial d'avui. Us volem agrair tota la confiança en un any que ha estat de fort creixement per l'emissora. Gràcies als 3.000 apuntats al canal de notícies de WhatsApp, gràcies als 13.000 usuaris únics mensuals del web, gràcies als 22.000 oients de l'emissió radiofònica de Mitjana, però sobretot gràcies als 43.000 subscriptors al nostre canal de YouTube i als que encara no són subscriptors però que ens han donat 3,5 milions de visualitzacions al llarg del 2025.
Gràcies i ens retrobem amb els directes després de Reis.